un poquito de pimienta, que es como un guiso el amor, sabrosito sabe mejor, chacarrac, ponle menta, toma menta. Esto te prometo que yo un día iré contigo a tu programa como este, que es estupendo, y te haré la menta en directo. Te la haré en directo para todos los que nos están viendo, porque quiero decirte, vull dir-te, ara ho he dit en castellà, vull dir-te que la televisió La Ribera és una televisió que se veu en tots els puestos, encara que estigues lluny, perquè jo te dic que jo la veig, però no ara, ja fa molt de temps, i donar les gràcies a tots. També li dono les gràcies a l'associació La Casa de l'Artista, que t'ha dit tant que és la nostra casa, i estic contentíssima. I a tu, i a este càmera tan guapo que tenim ahí, Taco, que m'està traient guapa i preciosa, i tu esta entrevista que m'has fet tan bonica, que ha sigut curteta. I José, què tinc que dir jo? Què vols preguntar-me més? Que m'agradaria. Tres últimes coses. Que m'agradaria de veres que... Un desig personal. El meu desig, pues el meu desig seria, lo primer, que n'hi hagi pau en el món. La pau és lo més bonico, tota aquesta gent emigrant que necessiten estar així, per les papers, això, que se solucionara tot, que estigueren, pues com nosaltres antigament els emigrants van anar a l'estranger, que s'arreglara tot bé. Un altre desig. Uno per a tu. Uno per a mi, treball, primer salut, i per mi, per la meva família, i treball, treball i treball. I l'última, algun secret personal o professional que guardaves i és el moment de desvelar? Que m'agradaria fer un programa amb tu. Això seria el que més m'agradaria, perquè n'hi havia un projecte molt bonico per haver fet tu i un programa en una televisió X, una televisió que tu tenies aquesta programació i no plegarem a fer-ho, però m'agradaria moltíssim i donar-te les gràcies perquè ho has fet molt bonico i estic molt contenta, encara que sempre m'has estat tocant, no podia vindre, però per fi hem estat estàs per ací i jo penso que ho han passat bé. Coses de l'agenda, Rosa, moltes gràcies. A tu, un beset ben fort i saps que sempre metes a la teua disposició. Gràcies. Ja han vist, amics i amigues, Rosita Amores, una gran vedet, una gran artista, sobretot una gran persona. És tot per avui, amics i amigues, els espero a tots en una nova cita, un pròxim En Companyia. Adeu.